una que no fa la paella. El tender de les 11 rodant, que m'ha anat als avis potables, que m'ha anat, no estava com rodat, i jo vaig deixar un matí que vaig còmoda perquè han rodat, i ara vengo per aquí per el poli i pues han mancat la plaça allà, sense el mercat.